La biblioteca celebra el bicentenari del naixement de Richard Wagner amb una exposició amb els fons de Joaquim Pena. Joaquim Pena va ser un gran wagnerià que l'hem volgut recuperar d'alguna manera, perquè sí que és veritat que la biblioteca disposa d'uns fons wagnerians molt importants, hi ha una carta inclús del mateix mestre alemany, hi ha una sèrie de compositors d'influència wagneriana com Antoni Massana, Felip Pedrell, Jaume Pellissa i molts més, però ens interessava Joaquim Pena precisament perquè és un fons que va entrar als anys 40, fa molts anys que l'hem estat reclassificant, recatalogant, hi havia una part ja catalogada i fins fa pocs anys no s'ha pogut acabar. Aquest número dedicat a Wagner de l'Esquella de la Torratxa no té desperdici. Ja amb la portada ja surt Wagner com mata tots aquests personatges italians de les òperes italianes que tant es veien aquí a Barcelona. Inclús hi ha un ocell amb Pena que diu ara va bé, animant-en amb Wagner. Dins hi ha una caricatura de Joaquim Pena i no ens hem pogut estar de posar aquesta tira d'aquí darrere, que és la, com s'introdueix Wagner entre el públic barceloní. Surt al segle XIX, a finals del segle XIX, com la gent l'escolta, està dormint. Més endavant ja hi ha algú que ja presta una mica atenció i ja el 1910 ja surten tots amb les cares bavejant, escoltant la música.